Simplement voldria dir-vos que moltíssimes gràcies per ser aquí, perquè malgrat hem començat tard, la plaça és plena de gom a gom i veig cares conegudes que representen aquest municipalisme de ruptura i aquest municipalisme transformador que nosaltres defensem. Un projecte d'unitat popular. I ho dic perquè aquí no només hi ha les companyes de l'esquerra independentista, sinó que a més trobem que hi ha molts col·lectius de la ciutat que també són presents avui, com per exemple el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública, la Taula de l'Aigua, la Paperola, el Casal La Tafanera, les jefes de les treballadores del SAT, Prou Barreres, Via Democràtica, Obrera. I per tant, avui venim a presentar-vos gent que encapçalarà la nostra llista, però que són gent corrent i normal que volen executar en l'Ajuntament propostes que són de sentit comú. I per tant, us deixo amb les veus anticapitalistes, ecologistes, feministes i independentistes que a partir del 28 de maig volem escoltar al nostre Ajuntament. Us deixo amb el Jordi, amb la Montse i amb el Jaume. Bona tarda a totes. Realment avui estic molt content de poder estar aquí amb vosaltres i poder compartir aquest espai, poder compartir la plaça Vella amb totes vosaltres, perquè vosaltres sou els que doneu sentit al que la CUP estigui avui aquí. Realment, aquesta campanya estem veient, com totes les altres, que ens vomiten tot de propostes buides, tot de consells i tot de propostes electorals que realment ja han sentit des de fa més de 40 anys. És a dir, sembla que la ciutat no avanci en cap mena de sentit i a més, crec que la política institucional el que ha acabat fent és desgastar i el que volen és que nosaltres estiguem desmobilitzades, que estiguem desmotivades, que hagin perdut la il·lusió de que una alternativa real és possible. I nosaltres estem aquí per dir que Terrassa es mereix alguna cosa més, que realment hem d'anar més enllà, però no més enllà com ells ens diuen, amb propostes cada 4 anys que venen i ens diuen sí, nosaltres serem de Terrassa la millor ciutat del món o farem de Terrassa la capital. Però és que nosaltres creiem en un projecte de transformació real. Hi ha una alternativa i la CUP representa aquesta alternativa. Creiem en un projecte teixit en col·lectiu, des de la base, des de totes nosaltres, juntes podem aconseguir de fer Terrassa una ciutat on valgui la pena viure, on sigui una ciutat digna veritablement. I com ho plantegem això? Això ho plantegem des del municipalisme transformador radical. Anem a les arrels de la problemàtica que pateix avui dia Terrassa. Ho volem fer amb propostes en col·lectiu. Nosaltres volem que l'Ajuntament de Terrassa sigui una institució oberta, participativa, però volem anar més enllà. Volem anar més enllà que realment siguin propostes les quals no només ens deixin participar, perquè clar, a més ells, mentre participis cada 4 anys ja els hi va bé, perquè nosaltres el que diem és que volem que realment es tegeixin les polítiques en col·lectivitat, que parlem amb els barris, però no només en els consells de districte on ens pregunten de tant en tant com va el barri, sinó realment on teixim les propostes de polítiques públiques des de la base, des de la col·lectivitat, totes juntes. Perquè clar, a més a Terrassa tenim aquí un fantàstic partit que sembla que sigui nou i crec que a poca gent li enganya que sigui nou, que es ven com a municipalista, quan realment el que és localisme del barat, perquè anar-se a fer una foto amb la veïna del barri, anar a fer un cafè amb el de l'estanc de Can Aurell, realment no transforma la ciutat. Nosaltres proposem un municipalisme transformador, transgressor, que col·lectivitza la presa de decisions de les polítiques, que realment escolta totes aquelles lluites de la nostra ciutat.
I és que amb il·lusió i amb empenta col·lectiva realment aconseguirem que les lluites i les necessitats de la nostra població siguin escoltades dins de l'Ajuntament. I sí, avui estem aquí en campanya electoral. Nosaltres també fem campanya, però és que nosaltres venim de molt més enllà. Nosaltres portem, des que vam sortir de l'Ajuntament, portem treballant constantment amb els moviments socials d'aquesta ciutat, tots els que ha esmenat la Maria i molts més. I és que això és qüestió d'orgull. És d'orgull que la CUP realment no només surti dels despatxos cada 4 anys, sinó que treballem des de la base. I el proper 28 de maig tenim una gran oportunitat. L'oportunitat de recuperar una força radicalment municipalista al nostre Ajuntament. Un municipalisme que posa al centre les necessitats de les persones i que lluita per fer de Terrassa una ciutat socialment justa, nítidament feminista i independentista. Sí, independentista, perquè l'alliberament del nostre poble el lluitarem als carrers del nostre barri. I ara, per finalitzar, vaig a citar una companya militant, que és la Laura Vega, que fa uns dies deia que votar és important. I és que votar és important perquè a ells els hi fa por que tornem. Els hi fa por que tornem aquí a Terrassa, perquè saben que no és només recuperar una regidora, és recuperar la veu de la col·lectivitat a Terrassa i és recuperar el peu a la institució que tan necessari és avui a dia a Terrassa per superar la crisi que estem patint i la que viurem. Per tot això, votem CUP. Visca la terra! Ui! I ara parlarà la Montse. No riguis, Meritxell, que t'estàs bé. Vaig apareixent. Perdoneu el retard, però les coses funcionen així. Bueno, bon vespre, terrassenques. Gràcies a les que ens acompanyeu avui. Gràcies a totes per ser-hi. Pujar a un escenari com aquest és impressionant. I més sabent que les que pugem aquí dalt no són res sense vosaltres. Som el que som perquè ens organitzem juntes, perquè lluitem juntes. Tal com deia l'Audre Lorde, les eines de l'amo mai desmuntaran la casa de l'amo. Nosaltres som les eines sense amo, perquè els nostres motius som la gent del carrer que protesta i per això ens fem rebels i inconformistes. Són les eines per lluitar contra el patriarcat, el capitalisme, aquest sistema depredador que ens deshumanitza, basat en el poder i no en les persones. Perquè s'ha d'anar a l'arrel, per això ens fem dir radicals, perquè és des d'on s'ha de canviar les coses. Són eines per desmuntar el discurs de l'extrema dreta, del feixisme, que descohesiona i ens enfronta, que és racista, xenòfob, homòfob, capacitista, populista i vulgar. Que està molt bé fer campanya durant les eleccions, però són les nostres accions on es demostra qui som cadascú, perquè nosaltres, la CUP, som al costat dels moviments, som al costat dels moviments socials, de les desnonades, de la gent del carrer. I qui són ells que s'omplen la boca de promeses que mai es compleixen, que omplen les pàgines de contingut buits? L'esperança d'una Terrassa feminista, habitable, accessible, cuidadora i pensada per a les persones recau en la gent inconformista i rebel que som nosaltres. Som les eines per desmuntar la privatització dels serveis bàsics de la nostra ciutat, per donar dignitat
a les dones treballadores del SAT, una feina precaritzada i alhora tan essencial com és l'atenció domiciliària, sense oblidar els serveis dels menjadors escolars i els de neteja, dos serveis també altament feminitzats, maltractats i ignorats constantment per part d'un ajuntament que es fa dir feminista, però que permet aquesta precarització. Per les nostres àvies, les persones amb diversitat funcional, les persones amb trastorn de salut mental a les residències, volem garantitzar una vida digna amb serveis de qualitat. Per al nostre futur i el de les generacions que ens venen a darrere, cal blindar l'educació i la sanitat pública, perquè són drets bàsics de la població que suporten el futur d'aquesta societat. Que les nostres necessitats no siguin motiu d'enriquiment de multinacionals, màfies i banquers que ens exploten. No podem ser ramat per aquells que continuen explotant a les nostres vides. Som les eines per desmuntar la mercantilització dels drets bàsics, de l'energia, l'aigua, l'alimentació, l'habitatge. I aquest últim ara transformat per un producte encadenat al mercadeig i a l'especulació, que s'amaga darrere d'unes lleis que protegeixen els fons voltors i els grans tenidors, que l'únic que es fan és enriquir-se, mentre que donen l'esquena a famílies que, per precarietat laboral, descompensació entre els sous i els alts preus de l'habitatge, s'estan quedant al carrer, viuen al carrer. Són les eines per frenar el desgavell ecològic que s'està portant aquest sistema depredador i ambiciós. Aquest que busca el benefici per només uns pocs, però se'n repercuteixen a totes durant generacions, degut al greu impacte al medi ambient. Com ara, que en una plena crisi de l'aigua, en plena sequera, Terrassa continua regant un camp de golf, el més gran de Catalunya, que satisfà una minsa part de la població, que precisament són aquestes elits codicioses. També ho és que lluitem per una Terrassa que veritablement sigui feminista, perquè les dones segueixen condemnant-nos a fer dobles i triples jornades laborals, segueixen controlant els nostres cossos, segueixen agredint-nos i matant-nos en la connivència de l'Estat, que continua reproduint les desigualtats de gènere. Per lluitar contra el masclisme no n'hi ha prou en no ser masclista, cal ser feminista i necessitem tant mesures per afrontar les agressions físiques com per afrontar la violència quotidiana que les normalitza. Nosaltres no deixem cap dona al marge, les sense veu, les marginades, les vulnerabilitzades, les dones amb diversitat funcional i amb trastorn de salut mental. Elles sí que són bombolles de patiment invisible d'aquest sistema injust. I nosaltres tenim la responsabilitat de ser-hi, d'escoltar-les, de parlar-hi, perquè som les eines per treballar pel futur. Doncs tan important és actuar per resoldre l'emergència actual com ho és assentar les bases per tal que no es repeteixi. La República Catalana es construeix cada cop que les ciutadanes recuperem un control, el control sobre algun bé fonamental per a la reproducció de la nostra vida, de les vides. Les estructures d'estat es fan també als municipis i ens diuen sobirania sanitària, alimentària, residencial, de cures, energètiques, cultural, perquè som lluita i som esperança i som unitat popular. Contra els límits que ens volen imposar, nosaltres tenim organització i lluita, perquè tot és de totes i ningú té el dret d'apropiar-se d'allò, que és de totes. Els mitjans de producció i reproducció no poden ser privatitzats i no poden ser objecte de mercadeig ni d'especulació. Les persones no som un negoci. Contra els que volen segrestar les nostres vides i els nostres cossos, desobediència i revolució. Des de la CUP entenem que el millor pas que podem fer des del municipalisme és guanyar sobiranies, fer un front comú per recuperar capacitat de decidir-ho tot, perquè ho volem tot.
I per acabar, gràcies. I per acabar, voldria fer-vos arribar un fragment del que va dir Eve Bonafini, Eve Bonafini, una de las mares de la Plaza de Mayo. Mientras haya en el mundo un solo niño que marcha a la intemperie, malherido de crónicas dolencias que sabemos curar, maldita sea mientras esto suceda. ¿De qué sirven partidos, parlamentos, pactos, acuerdos, frentes, sociedades, si hay un niño muriendo en este instante? Gent que lluiti és el que ens cal. Nosaltres som les eines per revertir, per transformar. Som la gent que lluita. Tenim les idees, fem-ho possible. Visca la terra! I ara, sin más, dono el pas a una persona increïble, té un cor com aquesta ciutat de gran, que és el Jaume Bifus. Gràcies. Moltes gràcies. És un honor avui estar aquí, veure tota la plaça que està plena, tanta gent, perquè aquí la llista sou vosaltres, de veritat, la llista sou vosaltres, no nosaltres. La llista és aquesta plaça, perquè aquí hi ha anys de lluita. Aquí hi ha molta gent, i aquí que s'enterin l'extrema dreta. Aquí nosaltres pararem l'extrema dreta, perquè nosaltres som les netes de les que van perdre la Guerra Civil. Però mai, mai, mai hem perdut nosaltres. Nosaltres som la gent que lluita. Nosaltres som així. El 10 de novembre del 2018, un veí de la nostra ciutat va ser assassinat per un sistema que ofega, oprimeix i arracona a qui no pot pujar al seu tren. El seu assassí tenia un nom, la Sareb. El nom d'aquest veí no l'he pogut trobar, perquè a les hemeroteques la gent pobra, la gent humil, la gent que perd el pis i l'esperança la desposseeixen d'una identitat. No interessen les seves vides, no són rendibles mediàticament. Ell va perdre la feina, va perdre el pis i l'esperança i al final va perdre la vida, perquè l'únic que no podia esperar era que un dia vinguessin els antiavalots de la Brimo, els Alfons Voltors, que igual que esbotzen les portes i per treure les famílies de casa seva, també esbotzen les nostres vides. Aquest veí va ser empès al suïcidi, com moltes altres persones que han perdut casa seva, i la Sareb, un banc sense escrúpols que van pagar entre totes i que acumula milers de pisos buits, durant anys ha fet fora a la gent de les seves cases. I un dia hauran de demanar perdó per tot el mal que han fet. Un dia s'haurà de jutjar aquests miserables si sistemàticament, amb el seu maleït sistema, s'han enriquit, arruïnat de la vida de la gent treballadora. No us ho perdonarem mai, com mai oblidarem els nostres morts, com tampoc oblidarem els vostres excessos. Mai. Aquesta ciutat té moltes històries de gent que no sortirà als llibres, però que forma part d'una memòria col·lectiva, una memòria obrera, una memòria que és nostra, és la nostra memòria popular, i nosaltres tenim un dret de protegir-la. Tenim que entendre el nostre passat per tenir un present de lluita i lluitar per un futur millor. Aquesta ciutat sempre ha lluitat i nosaltres som hereves d'aquestes lluites, perquè nosaltres som hereves de Teresa Torrelles, llibertària impulsora de les dones lliures a Terrassa. Som les pedres de la manifestació de les pedres contra el foc real de la policia. Som les netes de Margarita Tafanera. Som les bruixes que no van poder assassinar. Som la vaga solidària de l'EG. Som les assemblees d'aturats manifestant-se davant l'Ajuntament. Som el Jacinto Ábalos. Sí, som el Jacinto Ábalos perquè no l'oblidem i no perdonem els seus assassins. Som la lluita d'un barri de la Cogullada contra la macrocaserna de la policia espanyola. Som 135 famílies ocupant els blocs de Vilardell. Som el jovent dels 90, sí, el jovent dels 90, que quan les ETT ens cremaven les ETTs. Som els insubmisos, som ocupes, som els punkis de l'Scorpions quan ens enfrontàvem amb els nazis al carrer. Som el Jonathan Carrillo, no oblidem el Jonathan Carrillo. Som la lluita contra el camp de golf. Som les xarxes antirepressives. Som la gent organitzada en CDRs, sí, en CDRs, defensant l'1 d'octubre.
Som una pintada del 8M de color lila. I sobretot, som el jovent d'Urquinaona, sí, aquell jovent d'Urquinaona que volia defensar el seu futur i es va jugar el seu cos i els seus ulls per un futur millor. Som el jovent d'Urquinaona, perquè som nosaltres la gent que lluita, la gent que crida i la gent que s'organitza, la gent que molesta el poder, perquè som la gent que lluita. Nosaltres no volem aquest model de ciutat, aquest model de ciutat que està fet a mida dels fills dels amos que van fer fora les nostres mares, els nostres pares de les fàbriques dels 80, per després vendre les fàbriques, especular i fer uns edificis per hipotecar tota una generació. Per empresaris, per banquers, perquè tenen els seus camps de golf, els seus narcopolígons, els seus controls de la brimo als nostres barris, les seves supercarreteres, els seus fons voltors que s'enriqueixen arruïnant vides en cases d'apostes que després expulsen a la gent de les seves cases. Ells mosseguen la nostra sanitat, la nostra terra, ens retallen els nostres drets nacionals i socials, ens expulsen de les feines i a sobre volen que els donem les gràcies. Una merda! Nosaltres no volem aquest model de ciutat. Nosaltres no venim a guanyar. Nosaltres ja hem guanyat, perquè mai ens han tret l'il·lusió ni el dret de lluitar per tenir una vida digna. Mai ens l'han tret ni ens la trauran. I sí, volem tornar a l'Ajuntament. Sí, som la CUP. Volem tornar a l'Ajuntament. Volem obrir una trinxera nova. Més una lluita, perquè nosaltres volem tenir una veu dissident a dintre la institució, que sigui feminista, independentista, ecologista i anticapitalista. És més necessària que mai. Volem tornar a donar veu als que no han tingut veu aquests últims 4 anys. I ho farem, perquè entrarem a l'Ajuntament. Per tot això, estem disposades a tornar a capgirar aquest Ajuntament, perquè la CUP ha demostrat que som capaces de fer-ho, perquè ja ho hem fet i ho hem fet des del carrer. I quan hem estat a la institució hem sigut tensors de polítiques, perquè nosaltres no volem aquest tipus de govern, no volem aquesta ciutat. Un govern de pistes de gel quan la nostra terra està seca. Un govern que no defensa la nostra llengua. Un govern que només defensa macropolígons i macrocentres comercials. Un govern, una sanitat pels rics i pels pobres. Doncs no, un govern no vol d'així. I un govern que entrega els nostres serveis bàsics, com el servei d'atenció domiciliària o el servei de menjadors escolars a fons voltor. Els hi posa una catifa vermella i explota les seves treballadores. I nosaltres els diem, i recordarem el gran Idígoras, treguin les seves mans brutes de les boques dels nostres fills. Hem de treballar, lluitar per una ciutat més justa. Nosaltres sabem el que és treballar, nosaltres sabem el que és militar. I nosaltres venim a impulsar propostes en defensa dels nostres drets. Venim a defensar l'habitatge, l'alimentació, la llum i la independència dels països catalans. I a defensar una planificació que posi al davant les persones pel capital. I com diu la Laia Estrada, la companya de la CUP, nosaltres no venim a fer grans promeses, només venim a oferir el nostre compromís i la nostra militància. La militància és el nostre dia a dia, portem anys fent-ho. A la feina, a la universitat, a les nostres torns, amb les nostres amistats, a les nostres places, denunciant qui són els culpables d'aquesta situació de pobresa i precarització i menysteniment que ens tenen, que patim constantment. Nosaltres sortim al carrer, com avui estem fent aquí, en aquesta plaça, denunciant que hi ha una ciutat de caradures que amb les seves polítiques, juntament amb la complicitat de tots els partits, ens porten a un abisme sense precedents. I també cito, jo citaré a la Ulrike Meinhof, protestar és denunciar el que no és just, però resistir és garantir allò amb el que no estem conformes no es torni a produir. I nosaltres ho tenim clar. Nosaltres passem una resistència activa, perquè mentre retallin cada dia les condicions de vida de les nostres classes populars, mentre els grans empresaris acumulin milions d'euros en beneficis, nosaltres lluitarem per un model de ciutat més justa, un model de ciutat més justa, que superi els interessos privats, que superi els interessos bancaris i que posi les persones al centre de les necessitats. Ara no podem llançar la tovallola. Ara ens toca enfortir aquest projecte i engrescar la gent. Ens queda una setmana
però nosaltres en tenim clar. El 28 de maig no s'acaba res. El 28 de maig comença tot. Tot el contrari. Nosaltres continuarem sent la lluita. Nosaltres continuarem al carrer. De tot cor. Us convidem a participar en aquest projecte. Per nosaltres és del tot engrescador. I estem a punt de deixar-hi la pell, però nosaltres continuarem, com hem fet sempre, perquè l'anhel anticapitalista, ecologista, independentista ha de tornar a l'Ajuntament sí o sí. I nosaltres ho farem, perquè som la gent que lluita. Visca la terra! Bé, doncs ja veieu que aquestes veus humils, treballadores, compromeses, militants de pedra picada, són les veus que volem que siguin al nostre Ajuntament. Però per acabar aquest acte volíem que comptéssim a Terrassa amb una persona que és un exemple de que la nostra militància és cada dia i el nostre compromís és insubornable. Així que des del seient rebel i combatiu, la nostra companya Anna Gabriel. Benvinguda a casa, benvinguda a Terrassa. Bon vespre, Terrassa. Dues coses. La primera és que hem d'anar ràpid per aprofitar la treva aquesta de la pluja. La segona és que us vull dir que us he trobat a faltar molt i que m'he enyorat molt de Terrassa i de la seva gent. I la tercera és que després d'aquests parlaments crec que vull fer-me de la CUP de Terrassa i vull implicar-me en aquesta assemblea perquè la força, la determinació i les paraules jo crec que són un exemple, una referència i la força que heu transmès jo crec que és proporcional a la força amb la que entrareu a l'Ajuntament. Aquesta tarda repassava papers i endreçava papers per casa i m'he trobat així com molts documents i ponències polítiques i programes electorals i discursos d'altres campanyes electorals, no l'última, que no hi vaig poder ser, però les anteriors, i pensava, és que portem molts anys dient exactament el mateix. Hagués pogut agafar el discurs de les municipals de 2011 a Vilobí d'Onyar, hagués pogut agafar la xerrada de Vilafranca del Penedès, la de Vilanova i la Geltrú, la de Berga, la de Sant Celoni, qualsevol. Perquè la coherència és absoluta i perquè fa molts anys que nosaltres denunciem que aquest sistema és invivible per massa persones. La coherència que tan poc de moda està i que nosaltres la portem com a ensenya principal ha fet que amb aquests ja 20 anys de municipalisme a l'esquena no només mantenim el que portem dient des de fa molts anys, sinó que a més portem molta més experiència acumulada, hem conegut molt més les institucions, els seus límits i hem conegut, desgraciadament també, el caradurisme que impera en moltes de les formacions polítiques que ens trobem en els plenaris. No veig per què han d'entendre la gent com si no tingués la capacitat d'entendre els missatges complexos. No veig per què en campanyes electorals hem d'assistir i llegir programes que són ridículs per la seva simplicitat, per la seva farsa, pels pocs escrúpols que tenen a més en mentir-nos. Perquè com que el que compta només és que anem a posar la papereta i desapareguem com a actor polític durant 4 anys, tot s'hi val. I hauríem de convèncer-nos i hauríem de convèncer com més gent millor que no tot s'hi val, que no poden enganyar-nos, que no poden mentir-nos, que no cal que ens tractin com si fossin persones que no som capaces d'entendre la realitat. Fa molts anys que sabem interpretar la realitat i que sabem quin és el problema. El problema és que hi ha una política d'habitatge que està al servei d'uns quants. El problema és que no hi ha institucions, no hi ha voluntat política per part dels partits polítics que ostenten les majories per fer de l'habitatge un servei bàsic a l'abast de tothom. El problema és que ells fan diners amb aquest habitatge. El problema és que no els hi fa res que expulsin a la gent de casa seva. El problema és que vindrà campanya electoral i diran que faran habitatge i l'endemà de les eleccions serà més del mateix.
Fa massa anys que assistim a bombolles immobiliàries, a hipoteques que no poden pagar-se i a lloguers impossibles. Ja no és que la gent no arribi a final de mes, és que molta gent ni tan sols pot començar el mes. Parlem d'habitatge perquè nosaltres hem fet política d'habitatge des dels carrers, i ho deia el company. Nosaltres hem defensat les ocupacions. I nosaltres hem participat de l'aturada de desnonaments, i nosaltres estem als sindicats d'habitatge. I nosaltres hem omplert de vida espais que estaven buits i que eren blocs fantasma, i orgulloses de tot això. Però no només en matèria d'habitatge, amb serveis públics bàsics. Estem en contra de les externalitzacions, des de sempre, perquè no hi ha dret que es facin diners amb la nostra sanitat, amb les nostres persones grans, amb les persones que necessiten atenció, amb les atencions domiciliàries, perquè això són serveis bàsics que han de ser de propietat, de gestió i de provisió públiques. Què vol dir que hi hagi marge de benefici amb les nostres vides? Quina cara dura que tenen els que parlen d'eficàcia o d'eficiència quan parlen de serveis públics. Ni eficàcia ni eficiència. Serveis públics de qualitat, amb bones professionals al capdavant i que ningú es foti ni un duro a la butxaca a costa de les nostres vides o de la nostra salut. I això fa molt temps que ho diem. Fa molts anys que parlem de guanyar espais de sobiranies. Fa molts anys que plantem cara a les externalitzacions. I fa molts anys que diem que l'aigua és vida. Què us he d'explicar a vosaltres de la batalla per la municipalització de l'aigua? Què us he d'explicar a vosaltres que no sapigueu de grans infraestructures faraòniques i de cessions a empreses pirates? Fa molts anys que denunciem el model econòmic. Anticapitalistes, ens diuen, com si poguessin insultar-nos o menysprear-nos amb la paraula. Clar que som anticapitalistes. Com es pot tenir estómac, cervell o cor defensant un sistema tan salvatge? Clar que som anticapitalistes, perquè nosaltres, cada persona que està a l'atur, cada persona que no gosa mobilitzar-se per la por a perdre la seva feina, és una de les nostres. Perquè, com deia el Jaume, hem vist acomiadar de les indústries els nostres pares i les nostres mares quan eren petits, i ens en recordem perfectament. Tocava deslocalitzar. Hi havia països que treballarien més barat, confrontant la classe treballadora. Va ser la crisi del tèxtil dels 80 i s'han anat acumulant totes les crisis després. Nosaltres no oblidem. Nosaltres no hem vingut a construir un món on nosaltres vivim bé mentre els altres es morin de gana. Nosaltres hem vingut a defensar un sistema que ofereixi vides dignes a tothom, encara que nosaltres haguem de viure una mica pitjor. Valdrà la pena si altres poden viure una mica millor. Clar que som anticapitalistes. Per què hauríem de defensar les grans infraestructures? Per què hauríem de defensar, que ja no els vam defensar en el seu moment, els Jocs Olímpics d'hivern, ampliacions d'aeroport, grans carreteres? Però si la gent treballadora, quan intenta anar a treballar amb tren, és un martiri quotidià. I com s'atreveixen després, es diguin d'esquerres o siguin obertament liberals o de dretes, a fer-se fotos i posant les catifes vermelles a les grans inversions per infraestructures? Que se'ns asseca el país, que la gent no pot anar a treballar perquè està 3 hores intentant agafar un tren i ens intenten fer vendre que el futur econòmic pel país es diu ampliació de l'aeroport o Jocs Olímpics d'hivern. Siguin d'esquerres o es facin dir d'esquerres o siguin de dretes, els hauria de caure la cara de vergonya de veure que el model agonitza i que en lloc de posar-hi solucions volen seguir alimentant el model. Parlava el Jaume també de les lluites contra les ETTs. En aquell moment ja se'ns titllava de terroristes. Clar que no volem la precarietat. Per què hauríem de defensar un sindicalisme de concertació groc que ha traït a la classe treballadora, avalant reformes laborals de vergonya, que han permès les empreses de treball temporari i els contractes escombraria? Per què hauríem de permetre això? La gent de classe treballadora, que som nosaltres, només ens tenim a nosaltres i només podem comptar amb nosaltres. La força que tenim, jo crec que ni som conscients del que pot significar. Cal que fem el que esteu fent avui a Terrassa i el que fareu a partir del 29 de maig. Eixamplar base,
No ho dic per Esquerra Republicana, no és la mateixa idea, diguéssim. Quan dic eixamplar base vull dir eixamplar assemblees de persones compromeses, que lluiten, que planten cara, que no tenen por. La base resistent, la base rebel, no la base de l'eslògan o del càlcul electoral, la base de la comunitat, dels camarades, de les militants, de les persones que tenen clar d'on venim, de les àvies, dels avis, dels pares, de les mares, i cap a on anem. Que anem cap a un lloc que no volem que s'assembli al lloc on vivim actualment. Que anem cap a un lloc on no hi ha partits polítics que gosen ocupar l'espai públic rememorant l'assassinat, l'afusellament i l'exili forçat de les nostres àvies i avis republicans. No anem cap a un lloc on el feixisme es normalitza. No anem cap a un lloc on la llengua divideix a la classe treballadora. No volem anar cap a un lloc on la televisió pública decideix que a la CUP se l'ha d'invisibilitzar. No volem anar cap a un lloc on l'embat a l'estat espanyol sigui considerat una cosa que ja no té sentit. L'embat contra l'estat espanyol, sempre ho hem dit, no és un embat contra la seva gent. És un embat contra unes estructures, contra unes institucions, contra una monarquia, contra un cos funcionarial, contra tot un sistema que viu a costa dels pobles i de la classe treballadora. Clar que nosaltres seguim compromeses amb aquest embat contra l'estat espanyol, que és el mateix embat contra la dreta d'aquí, contra la dreta d'allà, contra la Unió Europea i contra un sistema internacional que fa que massa persones morin de gana cada dia, hagin de venir a buscar feina i una vida millor aquí a casa nostra i a les que sovint, malauradament, no hem rebut com aquestes persones haurien merescut. Però és que no només és una qüestió de programa, no només és una qüestió de que fa molts anys que nosaltres tenim propostes que tenen sentit per una classe treballadora i per un poble actiu que mereix viure dignament. És també que comptem amb les bones persones per fer-ho. No hi ha cap de nosaltres que després d'un pas per Ajuntament li esperi cap porta giratòria de cap empresa important, sigui energètica o de qualsevol sector. A nosaltres no se'ns obre cap porta, a nosaltres més aviat se'ns tanquen, amb orgull. Companyes de la CUP de Terrassa, i vaig acabant perquè la pluja tan desitjada ens ve a visitar. Força, molts ànims, seguiu així, entreu a l'Ajuntament, demostreu-los qui som, no calleu, no us doblegueu, no us agenolleu, que sé que no ho fareu, i demostreu-los que hi ha una altra manera de governar-se, que aquí hem vingut a defensar una vida digna i que no pararem fins a aconseguir-ho. Moltes gràcies, Terrassa, i ens veiem ben aviat per celebrar l'entrada de les regidores a l'Ajuntament. Visca la terra!